Estàs al carrer disposat a menjar alguna cosa i se't cau a terra. Què fas? Ho reculls, ho expulses ràpidament i te'l menges o ho llences a la brossa? I si et passa a casa, mentre estàs cuinant i se't cau algun aliment al terra? El neteges i aprofites o el llences a les escombraries? Què està més contaminat? Un terra de moqueta, ceràmica o fusta? Participa amb el programa i digues la teva. Digues la teva. Adrià Requesens.